anys fa la televisió a Mataró? Quants anys? Ai, mare de Déu. Ni idea. 24? 25 o 26, ara que no me'n recordo. Què farà? 30 anys? 30? La 25 i 30. 30. No, més. O 70 no me'n recordo, no. Ui, no, però, perquè ja la TV de Mataró, fa molts anys que jo la veig a la tele de Mataró. 50? 65. Jo diria que anava a fer 40. Oh! 40? 40. Ja us feia més joves. Espero que feu 40 més, home. Arribareu a fer, no? Com es diu actualment la televisió de Mataró? MUTV. Maresma TV. Bueno, jo ho conec per TV Mataró. Ah, us heu separat? TV Mataró. Televisió de Mataró. Televisió de Mataró. TV Mataró. Tele Mataró. Sí, Tele Mataró. Tele Mataró. Com es diu l'informatiu de TV Mataró? Mataró informatiu, alguna cosa així, no es diu. Aquest no ho sé. Crec que 24 hores. Mataró al dia. Home, no, perquè jo lo veo a la tele de Mataró, si no, no m'entero. Mataró al dia. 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 On és la seu de TV Mataró? Ai, ja hi va, Janel. Ah. Oh. Pla d'en Bud? El camí ral no ho sé, no t'ho puc dir. La teniu allà al camí ral, a Can Marfà. Abans estàveu allà al carrer, allà baix, a darrere de Can Marfà, i ara on esteu, ara, a Tele Mataró? Can Marfà? No, per allà baix, on la Laia l'Arquera, però a darrere. Ara, a Tele Mataró. Espera, deixa'm remullar. Hem enxivat, eh? No dieu res, que me van a suspender. Sí, allà a l'entrada metro al Tecnocampus. Al Tecnocampus. Al Tecnocampus. Ah, no, ara sí, perdona'm, m'havia equivocat. Sí. Que malament. Dius, malament allà és molt amunt, allà, eh? Recordes algun programa històric del mitjà? També la pantalla oberta que feia el Pep, no? Que feia el programa aquest de col·loqui, hi havia diversos personatges, no?, de Mataró. Les notícies, que és el que miro, bueno, i els esports, que els resultats del camp de Mataró. Jo, molt anys enrere, seguia molt l'esportiu. Sí, m'agrada molt de l'esport, sí. La fàbrica del procés, que era un programa que feia la meva germana. Saps el nom d'algun presentador o presentadora? Tu com te dius? Tu, aviam, és que tens un aparidor com a estranger, eh? Que sí? Sóc dolenta pels noms, sincerament. La meva germana? No. Un noi que és primer, a Pep Andreu. Amb l'Andreu, aquest el sabem tots. El Pep Andreu el coneix hasta els que estan per aquí baix, sí, home. Home, l'Andreu. No he parlat pràctic, però el conec, que ja fa molts anys que hi és allà. I bon Jan, aquest. Sí, no riguis, no, eh? Sí, home, és un bon home, cony, per què no? Has sortit mai a la televisió de Mataró? Sí, l'altre dia, perquè van gravar el meu col·le i crec que l'any passat cantant les cançons de Nadal, les Nadales. Sí, jo de petita vaig sortir a les Nadales que van fer el Tecnocampus. Vam fer unes Nadales, no sé si era tercer o quart de primària. En alguna taula de diàleg d'esports. Bueno, he sortit en partits de hockey. Em sembla que vaig sortir una vegada, però no me'n recordo. No. Ja sàpiga que no. No sóc guapo, nena, no sóc guapo. Ui, no, això serà la primera vegada. Per això t'he dit que ens atraiessis guapes, eh?